Benvingudes i benvinguts a aquesta segona lliçó del curs El quadrant de l'èxit a l'empresa o el quadrant de l'èxit empresarial, subtitulat Com fer-nos immunes a la crisi. Parlo d'un quadrant de l'èxit perquè en la meva opinió i en la meva experiència, l'èxit és fruit de 4 grans àrees. I quan aquestes 4 àrees funcionen perfectament entre elles, l'èxit és una conseqüència inevitable. Mirin, ara els explicaré aquest quadrant d'una forma molt sintètica perquè tinguin una visió de conjunt. I després, en les següents lliçons, anirem entrant en cada una d'aquests 4 quadrants i farem una pinzellada de cada quadrant de forma que puguin tenir una visió més completa d'aquest quadrant que porta a l'èxit. Com és obvi, estem parlant de 4 àrees. Quina és la primera àrea que en la meva opinió i en la meva experiència porta a l'èxit? El primer quadrant és el negoci. El negoci per dintre. És a dir, comprendre que una empresa és un mecanisme com un rellotge i que per tant té una col·lecció de peces i és imprescindible que aquestes peces estiguin perfectament posades perquè el funcionament sigui matemàtic. I si jo aconsegueixo que el meu negoci funcioni com un rellotge, aconseguiré que al marge de que jo estigui o no estigui present a la meva empresa, tots els protocols funcionin. Llavors jo tindré un negoci on les coses funcionaran soles. Per tant, aquesta àrea primera seria, per resumir-ho amb una frase molt simple, seria tot el que s'ensenya a les escoles de negocis. Tot el que s'ensenya, per exemple, a ESADE, el que s'ensenya a EADA, el que s'ensenya a IS. Totes aquestes coses en les que després entrarem una mica sense entrar en molta profunditat, però és imprescindible que les tinguem preparades. A mi em preocupa que a vegades hi hagi persones que comencen un negoci sense haver posat per escrit tot el pla d'empresa d'una forma absolutament pràctica. I dic que em preocupa perquè hi ha molta gent que té un pla d'empresa, però és un pla d'empresa tan teòric que en realitat no els serveix. Mirin, quan jo faig una excursió, agafo un mapa i aquest mapa ha de reflectir exactament el territori que he de recórrer. Si aquest mapa no reflecteix el territori que he de recórrer, em perdré. De la mateixa manera, les persones que no han fet un mapa de com funciona el seu negoci i de com funcionarà el seu negoci, es perdran. Per tant, aquesta és la primera àrea. Cal saber, aquest quadrant de l'èxit és la primera àrea d'aquest quadrant de l'èxit. Cal saber els mecanismes i tenir-los perfectament descrits. A la propera lliçó aprofundiré en aquest quadrant. Hi ha un altre quadrant, el segon quadrant, que és la societat. Per què dic que és la societat? Mirin, cada societat és diferent. Per tant, vostè ha de conèixer en profunditat en quina societat està treballant, quines són les expectatives d'aquesta societat, quines són les necessitats d'aquesta societat, perquè el seu negoci sigui útil. Si no, el seu negoci estarà fora d'òrbita, estarà fora de lloc. Hi ha negocis que estan morint en aquest moment simplement perquè ja pertanyen al passat. I en aquest moment hi ha negocis que estan apareixent perquè pertanyen a un futur que s'està fent present. El tema no és tenir una bola de vidre i intentar esbrinar com si fos un mag quin serà el futur que ve, sinó el tema és tenir una sèrie d'ítems que et permetin observar de forma més o menys objectiva quins són els canvis més importants que s'estan produint i intentar deduir de quina forma aquests canvis influiran al teu negoci. Per tant, comprendre la societat per tenir un negoci que s'adapti i doni resposta amb ella és la segona part d'un negoci que tingui èxit, de l'èxit inevitable d'un negoci. I per tant, aquests serien els 2 primers quadrants. Anem, si us sembla, al tercer quadrant. El tercer quadrant és el lideratge. El lideratge que està íntimament vinculat a l'autoconeixement. Perquè com puc pretendre liderar un projecte si jo no em conec?
perquè si no em conec no em puc liderar a mi. Per tant, jo crec que l'autoconeixement porta directament al lideratge. I de fet, moltes vegades, quan vaig a les llibreries i observo els llibres d'empresa que van sortint, cada vegada la línia que separa entre els llibres d'autoconeixement i els llibres d'empresa és més fina. És una línia que s'està tornant porosa, perquè el que s'està comprovant és que les persones que són líders de si mateixes poden liderar projectes. És a dir, que d'alguna forma allò que m'empodera a mi com a persona em permet ser millor empresari, millor empresària. Això significa que qualsevol feina que jo faci, qualsevol tasca que jo faci que em porti a autoconeixement, segurament em farà millor empresari. Per mi aquesta és una àrea molt important i després quan l'expliqui intentaré donar unes pistes molt concretes. I per què dic que és molt important? Perquè és la més ignorada. A les escoles de negoci, i això també és un tema que em sembla que canviarà en els propers anys, no s'ensenya pràcticament gens a les persones a autoconèixer, com tampoc a les escoles de primària, ni a les escoles de secundària, ni a la universitat. De manera que una persona que arriba a muntar un negoci no coneix els seus punts forts per poder-los potenciar, ni coneix els seus punts dèbils per poder-los sanar. I això significa que ens pot implicar que nosaltres podem tenir problemes clarament innecessaris en la nostra tasca empresarial. Dic clarament innecessaris perquè si els haguérem resolt no els viuríem. I l'autoconeixement ens porta a resoldre'ls. I ara m'agradarà parlar de l'últim quadrant. L'últim quadrant són les lleis naturals. Quan parlo de lleis naturals parlo de que les relacions socials, les relacions entre les persones estan marcades per una sèrie de lleis que són tan inevitables com la llei de la gravetat. Les relacions psicològiques, les relacions interpersonals, les relacions que existeixen al món s'haurien de conèixer, perquè són lleis naturals que al marge que les coneguis o no afectaran el teu negoci. I per tant, descobrir quines són les lleis de la gravetat, permeteu que faci aquesta metàfora en el meu negoci, em permetrà saber quines coses he de fer i quines coses he d'evitar. Perquè d'alguna forma les lleis naturals són com una mena de vents que van bufant a l'oceà dels negocis. I aquests vents tenen unes direccions i si jo les conec puc navegar a favor del vent en lloc d'intentar anar en contra. Com és obvi, és molt més fàcil navegar a favor dels vents que en contra. Per tant, conèixer les lleis naturals és fonamental. Molt bé, aquests són els 4 quadrants. A les properes 4 lliçons jo explicaré amb una mica de profunditat cada un dels quadrants. Dic una mica de profunditat, perquè quan explico aquest quadrant en sèrio, quan l'explico en profunditat, sovint hi dedico aproximadament 27 hores. I no han de patir, no són 4 vídeos que sumats fan 27 hores. No, són 4 vídeos relativament breus que els inspiren, perquè la intenció d'aquest vídeo és inspirar-los. Molt bé, doncs si volen els espero a la lliçó número 3, sàpiguen que tenen un PDF que poden descarregar i que tenen la síntesi d'aquest vídeo i que a més tenen alguna informació extra.